Bona nit. Començarem amb una puntualitat esparverant. No som suïssos, però com que ja la sala és plena i els conferenciants són aquí, doncs començarem amb aquesta taula d'avui sobre brossa i la tipografia. Jo volia començar per llegir un trosset de la introducció de l'Enric Satué en la seva presentació del llibre Los quasigrafismos de Brossa, que és aquest, que es va publicar l'any 1990. I ell feia la introducció, aquesta paraula que ell es va inventar de los quasigrafismos de Brossa, amb les següents paraules en castellà. El poeta catalán Joan Brossa confiesa abiertamente que el diseño gráfico, esa forma comunicativa distinta en la genial y lacónica definición de Gilles Dorfls, le atrae. Hay que aclarar, acto seguido, que la atracción no es reciente y, desde luego, nada tiene que ver con la sumisión magnética de los que desean estar al día, ser modernos, a cualquier precio, sino que viene de antiguo. En su extraordinaria obra, novela, por ejemplo, ilustrada por Antoni Tàpies, presentaba en cada página de las de texto un hallazgo gráfico literalmente asombroso. En 1960, uno tenía que pellizcarse al volver las páginas de tan singular volumen porque no podía dar crédito a lo que veían sus ojos. Si Brossa cree que el diseño gráfico es un arte interesantísimo y lleno de posibilidades, habrá que estar de acuerdo con él, porque hay que ver quién lo dice. Un poeta que fundó la revista de vanguardia Dau al Set junto a los pintores más prometedores de la Barcelona de 1948, Tàpies, Cuixart, Pons, Terrats, y al crítico Puig, que ha colaborado con Joan Miró y más frecuentemente con Tàpies, y que tiene acreditado desde entonces un criterio estético más que afinado. Que tenga buenas palabras y, lo que es aún mejor, buenas acciones para con el diseño gráfico, es algo que debe enorgullecer a los profesionales del diseño. La feliz coincidencia que permite emparentarnos con una parte muy considerable de la obra de tan insigne poeta, además de colmar nuestro orgullo profesional, puede llenarnos también de sana y refrescante envidia. En efecto, algunos de sus poemas visuales son imágenes de identidad en potencia, inmejorables, planteadas siempre desde una audacia conceptual y formal digna del mejor director artístico y concebidas con una sensibilidad tipográfica y cultural que no tiene par, por lo menos en nuestros límites geomentales. Ho deixo aquí, fins aquí Enric Satué, i crec que amb això que diu ja ens dona peu per parlar sobre aquest tema. Sempre Brossa se l'ha considerat moltes vegades associat al disseny, quan ell no era cap dissenyador, i se n'ha parlat molt de tipografia. També aquí portava un llibre que va fer el Jaume Maimó, que va recopilar el Jaume Maimó, que li va donar el títol de poesia tipogràfica i, de fet, no són més que poemes visuals a partir de totes les lletres. El títol va ser molt encertat i, de fet, hi ha qui pensa que és un llibre titulat per Brossa. Brossa no va donar mai aquest títol, però Brossa, ho deia el Satué, és a dir, tenia una sensibilitat envers el que diem disseny gràfic que suposadament va donar peu a aquest títol, no? És a dir, que seria un títol que realment podria ser de Brossa per el que li agradaven les lletres, la presència de les lletres i la forma de les lletres, i per tant de la tipografia. Avui en tenim 3 persones que ens parlaran de Brossa i la tipografia i els presentaré en el mateix ordre en què intervindran. En primer lloc tenim en Joan Maria Minguet, allà a la punta de la taula,
professor de la Universitat Autònoma, professor d'Història de l'Art i d'Història del Cinema, president també de l'Associació Catalana de Crítics d'Art. És una persona que va estar al darrere de donar el doctorat honoris causa a Brossa, que lamentablement va ser a títol pòstum, ja que quan es va fer l'acte en Brossa ja no hi era, i és una persona que tota la seva trajectòria, podríem dir que tots els llibres i els textos per catàlegs, tot el que ha fet, gira, si no amb el mateix Brossa, que també ha escrit sobre Brossa, al voltant del món del Brossa. Què vol dir això? Doncs és una persona que ha intervingut en catàlegs sobre les primeres avantguardes, que ha fet estudis sobre Dalí, que ha fet estudis sobre Miró, ha editat l'epistolari de Joan Miró, una persona que també ha treballat conjuntament amb en Jordi Jané sobre el món del circ, també interessat per la màgia, en fi, estem dient, i no he dit un dels seus primers llibres que vol dir el cinema, i el món del cinema que en Joan Maria Minguet ha treballat és el món de Brossa, del cinema que també agradava en Brossa, del cinema mut, té també un llibre dedicat al Buster Keaton, o sigui que, en fi, qui millor que ell per parlar sobre Joan Brossa, la tipografia o el que sigui. En segon lloc, doncs, tenim en Pere Marquilles. En Pere Marquilles treballa, doncs bé, ell va crear l'any 1992 amb un soci el que té aquest títol tan maco, l'estudi que té el títol de fons gràfic, i és un estudi de disseny que ofereix art i creativitat, entitats, agències, i ell va treballar amb Brossa i va contribuir que en Brossa fes coses que estan relacionades, evidentment, amb la tipografia, amb el disseny gràfic. I, per tant, en el seu cas ens parlarà des d'un coneixement de treball conjunt, de treball conjunt amb en Joan Brossa. I en tercer lloc, doncs, tenim l'Enric Jardí, que és professor de disseny gràfic, que ha treballat fundant grups, fundant l'estudi Propaganda, formant part del grup tipogràfic Tipetones, que la seva especialitat és la tipografia, o sigui que anirem des d'una especialitat més general a realment la concreció de la seva especialitat, que és la tipografia, que ha fet dissenys de revistes, cobertes de llibres, en fi, fan de tot. És director del màster de tipologia avançada a l'escola Eina, en fi, va ser president de l'Associació de Directors d'Art i Dissenyadors Gràfics, ADG-FAT, i és autor d'un llibre que m'ha agradat molt el títol i que no l'he copiat, però em sembla que el tenia per aquí, però que és molt maco, que diu 22 consejos sobre tipografía que algunos diseñadores jamás revelarán y 22 cosas que nunca debes hacer con las letras que algunos tipógrafos nunca te dirán. I em sembla que un cop presentats ja comencem en les seves intervencions i començarà el Joan Maria Minguet amb l'ajuda d'en Pere Marquilles. Molt bé. Aleshores ara obre per la vista. F5 aquí dalt, tu deus ser de Mac. Bé, bona tarda, gràcies Glòria per la teva presentació. Sí, jo a vegades penso que efectivament estic contaminat
per gasc, per brossa, per ben contaminat, i espero no haver, haver servit bé als mestres. I efectivament, el brossa, jo sobre la tipografia, ara us diré que jo sobre la tipografia en principi no he de dir res, no puc dir res, i sí és veritat que a mi el brossa sempre em feia una broma que és què, Pau Minguet? Perquè el primer llibre sobre màgia en llengua catalana del segle XVIII era d'un senyor que es deia Pau Minguet Tirol i sempre em deia sou família, i jo li deia que no i tal, i efectivament us explico, bé, després passo a la cosa, però com a anècdota, que efectivament recordo que sortint del Circ Reluí al moll de Barcelona li vaig dir Joan, a l'Autònoma et volem fer honoris causa, quan tots els que coneixíeu a Brossa sabeu que diguem que les institucions no eren molt lo seu. I jo pensava que em diria que no. I em diu, d'acord, si no em fas posar corbata. Bueno, malauradament no es va posar corbata perquè se li va donar a títol pòstum. Bé, jo quan la Fundació Brossa, la Glòria, la Judit, em van dir si volia participar aquí, jo com que sóc atrevit vaig dir que sí, perquè brossa és un objecte d'estudi apassionant, múltiple, heterodots, i a mi aquests objectes d'estudi són els que m'agraden. I llavors vaig ser atrevit i ara espero que aquest atreviment no sigui un càstig per vosaltres. De totes maneres, com que la meva intervenció serà curta, diguem que, bé, no sé si llegiu tots la frase que hi ha aquí, que una mica aniria per la línia en la que jo voldria introduir, i per això he demanat parlar en primer lloc, perquè ells que són dissenyadors poden referir-se molt més a la qüestió que és pròpiament la tipografia. I començo per aquí. Diu el diccionari que la tipografia, el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, diu que la tipografia és el procediment d'impressió en formes que contenen en relleu els tipus i els gravats que després d'entintats són aplicats fent pressió sobre la superfície d'un paper. Ja veieu que és una definició antiga, antiquada, perquè ja no contempla el món, diguem, és una definició jo crec que de Gutenberg, oi? Per tant, el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans s'hauria de renovar en segons quins casos. Però em quedaré amb una idea d'aquella definició que és la tipografia són formes. En la definició hi és i diu la tipografia són formes. I jo vull parlar d'això tenint en compte la meva incompetència per parlar d'alguna cosa que no sigui la que ara us diré. Brossa fa servir lletres, en molts dels seus poemes, en moltes de les seves obres de poesia visual, fa servir lletres. Però no només per la tipologia de les seves formes, sinó per la seva estricta visualitat. La idea seria que Brossa fa servir les lletres no per llegir-les, sinó per mirar-les. I això que dic, no vull dir que sempre sigui així, òbviament, però que hi ha alguna part de l'obra de Brossa que a mi em sembla que és, diguem que la podem entendre des d'aquesta perspectiva, que utilitza lletres, després posaré alguns exemples així ràpidament, que utilitza lletres que no són per ser llegides, sinó que apel·len a la seva condició estrictament visual. Perquè, en definitiva, al capdavall, què són les lletres de l'abecedari? També acudint a una mena de definició, les lletres són els signes gràfics que representen els sons d'una llengua. Per tant, aquests signes gràfics, abans de convertir-se en representacions d'una llengua, són signes visuals. Que la lletra és abans que res un signe visual ho podem comprovar quan no disposem del context dels codis apropiats que ens serveixen per interpretar aquelles formes. Si no disposem dels referents, si no disposem del coneixement, de la pertinència lingüística d'una llengua, aquelles formes per nosaltres no tindran cap, no podrem decodificar els signes. És el que passa, això em recorda quan passàvem diapositives i otra. Bueno, jo ho havia fet a alguns catedràtics famosos de Barcelona. És el que ens passa, per exemple, quan no coneixem la llengua japonesa, jo no la conec,
i no podem interpretar els seus kanjis. Això que veieu aquí és una pàgina del llibre del Kushi, que ha escrit per una dona, Sei Shonagon, cap a l'any 1000, llibre i història, a partir de la qual Peter Greenaway va fer una pel·lícula l'any 1996 que a mi em sembla extraordinària, que es diu The Pillow Book, i que va sobre precisament l'escriptura japonesa, els kanjis. El personatge, igual com la Sei Shonagon escrivia un dietari, el personatge de la pel·lícula de Greenaway, inspirat en aquest llibre de l'any 1000 de la cultura japonesa, el personatge, li pinten, està obsessionada per, diguem, que el seu cos sigui el lloc on s'escriu a través de l'escriptura japonesa. Bé, si qui algú llegeix japonès podrà entendre coses, els qui no llegim japonès, això són estrictament formes visuals, formes que no podem interpretar. Com els que no llegim música, després veurem un poema en el qual Brossa introdueix en una lletra una partitura, els que no sabem llegir música, les formes, les corxees, etc., també són formes visuals per nosaltres, perquè no tenim l'eina per decodificar aquells signes, aquelles formes. Per tant, deixeu-m'ho dir de forma abrupta. Brossa, de vegades, ens ofereix un seguit d'obres en les quals l'abecedari català funciona o pot funcionar com un kanji, és a dir, com una grafia que abans de representar en l'ordre del llenguatge verbal una exclamació, un objecte, una sensació, una persona o un concepte dels dits universals, abans de representar alguna d'aquestes coses o en el mateix moment de representar-se, està fent servir l'estricta visualitat. Sobre això, bé, la Glòria, aprofito ara la presentació que ella feia, que efectivament jo soc un tastaulletes, ja veieu que en teoria jo vinc de la història de l'art i sí, m'he especialitzat en Miró i Dalí, però després vaig cap al cine, el cine dels orígens, després al circ, en fi, m'agrada tot, què voleu que hi faci. I llavors això en els departaments d'història de l'art, que solen ser com molt sagrats, jo passo per ser un heterodox o un boig, no sé què deuen dir de mi. Això em permet dir que Brossa de vegades crec que ha estat llegit excessivament des del marc teòric i des de la tradició literària. I això no és dolent tenint en compte que era un poeta de la paraula, òbviament que ha de ser estudiat des d'aquest registre. Però avui, aprofitant aquesta taula, diria que Brossa també ha de ser llegit des de tradicions, des de marcs conceptuals, des de tradicions historiogràfiques que vagin més enllà del cànon literari. No abandonar mai el cànon literari perquè seria trair la condició de poeta de Brossa, però introduir-hi uns altres marcs. Per exemple, llegir Brossa des del cànon o la tradició historiogràfica de l'estricta visualitat. En aquest sentit, aprofito per ensenyar-vos aquest llibre que és de recent aparició, que és el fruit d'una tesi doctoral d'una alumna de la nostra universitat, d'Einice González García, que ha publicat un llibre que es diu Joan Brossa, Artes Visuales. Està escrit en castellà per qüestions editorials i tal, però, en fi, un llibre esplèndid en el qual la Einice, com jo estava plantejant, no elimina, no posterga la qualitat i el component literari de Brossa, però sí que incorpora tradicions de història de la visualitat, d'història de les arts escèniques. Per tant, diríem que... Sisplau. Per tant, algunes d'aquestes obres que Brossa fa, obra pública, poemes visuals, diríem que abans o al mateix moment de convertir-se en poesia tipogràfica, com a partir del títol donat pel Jaume Maimó, seria una poesia lletrista que esdevé gairebé un pictograma o un ideograma segons l'escriptura egípcia. En alguns poemes dic Brossa juga amb l'alfabet, amb les lletres, com a estricte signe visual.
què volen dir aquestes As, ara no me'n recordo el nom d'allò, lletres ballarines? Lletres ballarines. Bé, jo ara us dic lletres ballarines, però si no vosaltres que veieu unes As, però aquestes As no signifiquen res, aquestes As són visuals. Sí, sisplau. Bé, aquesta instal·lació també, on les lletres de brossa, més enllà que aquí ara es podria entrar en una anàlisi que ells poden entrar, que és, diguem, quin tipus de lletra s'utilitzen aquestes peces, però que això a mi, com que no hi entenc, no m'hi refereixo, però aquest tipus d'obres són per nosaltres estricta visualitat. I llavors no vull dir que són per nosaltres perquè nosaltres ho entenem així, sinó que vull pensar que és que Brossa, que la sabia més llarga que tots nosaltres junts, ja anava per aquest camí. Utilitzava l'alfabet de vegades en un sentit situat en l'ordre del marc del referent verbal, és a dir, que aquelles lletres són signes gràfics que representen junts alguna cosa i altres que no. Si vols pots anar passant, perquè tampoc em vull allargar massa més, i llavors veiem, sí, ves passant si vols aquest que us deia, no? Aquesta A amb aquests pentagrames són el famós poema conceptual on sí que hi ha unes lletres, però unes lletres que en principi vinculades amb unes agulles que en principi no sabem què signifiquen, les As que en si mateix què voldria dir això? Bé, segueix. Aquest joc de poesia, que sí que és veritat que introduir les lletres és molt característic, no, pots donar-li. Sí que és molt característic que ho faci Brossa, però aquí atura't, sisplau, però fixeu-vos que un poema visual com aquest, a través d'uns paraigües en els quals hi trobem unes dianes, el joc de referències i el joc, diguem, de relació que nosaltres tenim són els mateixos que amb tots els que hem vist abans. Llavors el joc, si vols, el joc diguem, es va complicant. Diguem, aquí, per exemple, hi ha un abecedari, però amb un signe de clau. Diguem, això es va complicant. Després hi ha un joc amb les lletres per acumulació en poemes com aquest del piano o el següent, que em sembla que... Bueno, aquí he fet una trampa, ja veieu això, però per anunciar una cosa que en el següent ja no hi ha trampa, és un cartell, però a mi m'interessava veure que primer hi havia una pluja de lletres, que són pluja que indica el joc de màgia de Hauson, o aquestes vies que connecten unes lletres. La cosa es pot anar complicant, però en última instància els sentits com en aquest, en què l'elegir el Che, aquí sí que ja juga amb una intencionalitat molt pròpia de jugar amb les lletres, amb una tipografia determinada, però jugar amb les lletres amb un sentit que ja li dona. Em sembla que una més, sí, i després això també es complica amb la O de Marx, en què aquesta X sí que és un signe visual. Ara, un moment, sisplau, sí que és un signe visual, però que té més, diguem, té més sentit. Bé, acabo amb el següent. Si entenem Brossa des d'aquesta complexitat bona, no una complexitat dolenta, de fet les complexitats sempre són bones, des d'aquesta complexitat d'entendre Brossa no solament des de la tradició literària, sinó que s'hi afegeixen com a capes d'interpretació, perquè l'obra de Brossa no solament ho permet, sinó que gairebé diria que obliga a fer-ho així, veiem que aquest ús de l'alfabet com a forma visual ens condueix a una certa paradoxa, que és que Diderot, en el seu temps, ja va explicar, Diderot, el pare de la crítica d'art, explicava en molts dels seus textos la dificultat que ell tenia per poder explicar un quadre a algú que no estava veient aquell quadre, que és el que passava a la seva època. Ell escrivia, però només els que vivien a París podien veure els quadres dels quals ell parlava. I llavors està molt preocupat, té uns textos preciosos i molt actuals sobre aquesta dificultat ontològica per parlar des del llenguatge verbal sobre una cosa que és estrictament visual, que poden ser un paisatge, però que també poden ser les lletres de Brossa. Bé, si després tinc temps us explico una anècdota de Diderot, però ara me'n vaig a Brossa, un poema que ell té en què
al costat de la poesia visual, d'aquesta poesia lletrista, de les lletres que es miren i que no es llegeixen, té un poema que diu: la lletra A té 2 traços rectes i inclinats que, partint del punt més alt de la lletra, es dirigeixen als extrems de la base. Un petit traç horitzontal completa el dibuix d'aquest signe. Però quan ell ensenya les As, les múltiples As dels seus poemes, aquesta descripció diderotiana d'una lletra, d'una forma visual, ve a dir-nos que realment la paraula i la imatge funcionen per registres o per convencions diferents. I Brossa ho diu d'una manera genial amb aquest fragment del seu llibre Els entresurts del poeta, i que a mi sempre m'ha agradat molt, que és: el món és massa gran perquè el vegem d'altra manera que per signes, també els signes gràfics. Gràcies. Com estarem, això? Ara sí, callar. I ara obriré aquí. Molt bé. Pere Marquilles. Bona nit a tothom. La nostra part és una mica fàcil i molt agraïda, de fet, perquè vam tenir la gran sort d'haver conegut amb en Joan i, a més, haver pogut fer coses plegats i haver après un munt de coses i veure que les coses a vegades no són tan difícils com semblen, i sobretot quan te les explica algú com en Joan. Val a dir que nosaltres, jo penso que això és important d'explicar. Vam connectar molt bé amb el Joan perquè el Joan era una gran persona, era una persona planera, era una bona persona, una persona molt humil, molt rigorosa, però per sobre de tot això era una persona molt plana i que no et feia absolutament res estar davant d'ell, o sigui, no et senties malament, sinó tot el contrari, i era una persona molt afable i ens va ser molt fàcil connectar amb ell. Ara aniré obrint uns PDFs de tota una sèrie de feines que havien fet amb ell, que jo entenc que ens ajudaran a entendre com arribava en aquest contacte que es produïa entre ell i nosaltres. Arribava a partir d'uns originals que ell duia. Originals volia dir un bocí de paper, el xamfrà d'un sobre, qualsevol retall, i sobre allà uns guixos amb unes marques, amb una intenció que ell t'explicava i que ell tenia claríssim. O sigui, jo penso que en Joan era una persona molt rigorosa amb la seva feina, però no costava gens treballar amb ell perquè ho tenia molt clar. Aleshores, per molta rigorositat que se't plantegi, per molt difícil que et semblin les coses, bé, a casa tenim una dita que el Joan era un dels millors clients que hem tingut a l'estudi, client entre cometes, ja m'enteneu, no? Primer perquè trucava i deia: puc venir? Quan us va bé que vingui? Punt 1, que no tothom ho fa. Punt 2, arribava a casa amb el bocí de paper, encantat de la vida, se sentava al costat nostre, darrere del meu soci, del Miquel Castell, al darrere, i li deia: escolta, mira, això vull així, vull aixà, quina tipografia fem servir? Ojo amb això. Nosaltres parlàvem tipografia i el Joan mai vaig sentir el concepte de tipografia. Ell deia: una lletra senzilla. I aquí s'acabava. Aleshores, i realment parlo del que vam fer a casa nosaltres, vull dir, suposo que ha fet moltes altres coses, nosaltres tenim el coneixement del que hem tocat, de la resta no ho sabem. I 3, en un quart d'hora havien fet la feina, o sigui que és tal com us ho explico. O sigui, trucava, venia, fèiem i marxava. Agraït, abraçades, petons, i tal dia farà un any. Això és així. Vull dir que amb això us ho vull dir, és que a mi m'agrada explicar-ho això perquè això no és fàcil de trobar, però el millor de tot és que ell tenia clar el que volia, i repeteixo de la lletra senzilla. Lletra senzilla, els que estem ja més una mica malalts, podríem parlar d'helvètiques, podríem parlar de... És cert que la majoria de tipografies que veiem amb els poemes d'en Joan, o de lletres que ell juga, és cert que és una helvètica. De fet, el Joan, en l'estudi del carrer Gènova, ell tenia unes lletres amb fusta retallades de marqueteria, i allò era una helvètica pura i dura. No només tenia la A, tenia la A i moltes més lletres. El concepte de la A tampoc sé massa bé perquè
perquè sempre sonàs, potser perquè és la primera lletra de l'abecedari, i no és més complicat que això, i no cal buscar-li tres, no, m'enteneu? Clar, al final és això, però ell jugava amb les lletres contínuament, i allò eren helvètiques, no? Per ell allò era una lletra senzilla, però no es girava a poder utilitzar d'altres lletres. Nosaltres a vegades hem dit, escolta, provem això, provem allò, ho provàvem, i en alguns moments no hem treballat amb helvètica i no hi havia problema. Vale? Molt bé, dit això, que penso que a nivell del que seria tipografia, jo penso que és important, i jo penso que la tipografia del Joan ho volia que fos senzilla, perquè realment es veiés el conjunt del que ell volia comunicar. Vale? O sigui, tenia que ser una tipografia sense entreteniments i sense distraccions, vull dir que per poder copsar bé el que veies, ja sigui per llegir o per mirar, com deies tu, no? per veure l'objecte que ell havia fet. No? Aleshores, jo, si us sembla, em faria gràcia explicar-vos, ensenyar-vos aquí unes quantes coses. Perdó, aquí. Vale. O sigui, l'any 96, nosaltres coneixem el Joan l'any 96, si m'enrotllo massa m'ho dieu. Vale? Coneixem el Joan l'any 96 a l'Ajuntament de Barcelona, a l'Institut de Cultura, per proposta del Jaume Maimó, se li encarrega la imatge del grec amb en Joan Brossa. Val? Aleshores, nosaltres en aquell moment estàvem col·laborant amb l'Institut de Cultura i un dia ens truca el Jaume i ens diu, escolta, hem de fer l'original de la imatge del grec que ha fet en Joan. Ah, cony, va, som-hi. Molt bé, un dia arriba a casa el Jaume. Un moment. Aquí. A veure, un moment. I ens arriba amb això. Això és un original d'en Joan. O sigui, quan el Joan venia a casa ens venia amb això, tal qual. Val? Vam fer un escàner nosaltres, vam pensar l'original, el Jaume el va tornar amb en Joan i vam dir, bueno, doncs què? A partir d'aquí, per on comencem, no? Hi havia aquestes dues propostes, es va decidir que es treballaria amb la F invertida, de fauna. Aquí nosaltres sí que vam tenir clar que la tipografia, la F, tenia que ser l'helvètica, ho teníem claríssim, podíem discutir de gruixos, però la tipografia la teníem clara. El gran interrogant era la cara de l'amic, que aquí ja veiem que aquí ens encallaríem. Però aquest, perquè veieu, és el tipus d'original que el Joan venia a casa. A veure. A partir d'aquí nosaltres comencem a treballar. Vaig passar en planes ràpides, perquè clar, la consigna que teníem, que ens va comentar en Jaume, és que tenia que ser un tema, una cara infantil, però clar, nosaltres no havíem conegut encara en Joan. Una cara infantil vol dir que el dibuixa un nano, que té que ser infantil, que té que ser un dimoni, que té que portar banyetes. Aleshores, a partir d'aquí nosaltres comencem a treballar, la F ja la teníem clara, depenia de gruixos, aquí sí que podríem discutir si tenia que ser més gras o més prima, comencem a jugar i ens encallàvem amb el tema de les cares, com bé us dic. Vaig ràpid, A partir d'aquí juguem amb colors i entrem amb el tema tipogràfic, que això són propostes que encara no havia vist el Joan. Intentem amalgamar un dels nostres dibuixos que havíem fet nosaltres. Aquí apareix l'helvètica, és la tipografia de sota. Jocs tipogràfics en quant al contingut del Festival de Barcelona. Perdó, m'he ensenyat l'ou aquí. Total, que això, la impressora treia fum, sortien cares d'aquestes pels descosits. Aleshores va arribar un punt que dir, bueno, això no ens en sortim, amb el Jaume vam dir, escolta, que vingui el Joan va venir a l'estudi, ens vam seure i va dir, no, el concepte és que això té que ser una cosa realment molt infantil, i era tan senzill com això. Vam torçar una mica la banyeta, que si més corbada, que si no tan corbada, però tenia que ser un cercle, tenia que tenir uns ulls i tenia que tenir un nas. I aquí pau i allà glòria, res més. Aleshores, a partir d'aquí, el tema tipogràfic, ens vam quedar, hi havia les variants aquestes, i al final aquesta és la imatge que va ser del grec, que és la signada per ell, que després vam fer tota la campanya, tota la mandanga. Amb això us vull dir que tu pots adivinar coses, però, hòstia, quan estàs amb ell i t'ho explica i ho té tan clar, és que llavors ja vas per feina. El tema de les tipografies, clar, una tipografia ha de ser senzilla, té que ser helvètica, doncs home, és el que us dèiem, en Joan a vegades hi dèiem, hòstia, i si no és helvètica? Llavors ell sempre donava l'opció a provar coses.
Després d'això vam fer amb el Joan un llibre de... A veure, un moment, espera un moment que busco el moment, Aquí. Un moment. Vam fer un llibre per una exposició a la sala Tàndem, comissariada per en Jaume, d'un llibre que era Arlequins, ¿vale? Aquell dia, sorpresa, ens va venir el Joan a casa amb una lletra A de La Vanguardia, que no és una helvètica, però també era una lletra normal. Clar, m'enteneu? I aleshores ara aquí m'agradaria passar una mica ràpid al PDF, no sé si el coneixeu o no el coneixeu, però... Ja veuràs, això era control L. Exactament, sí, exactament. El concepte Arlequins, Joan Brossa, Suite Visual, això sí que és helvètica, i Arlequins és una Garamond. ¿Vale? A partir de la lletra que va portar ell de La Vanguardia, vam dir, bueno, doncs treballem amb la Garamond. I ara és, quan ve el tema de no llegir, sinó de mirar, que una mica apuntaves tu, val? La plana amb la dedicatòria. Arlequins ara, fixeu-vos, Sé tu, ja està. O sigui, la mateixa disposició de la lletra, i en definitiva, deixa de ser una lletra, això és un objecte, i a partir d'aquí jugues amb ell, el remenes, el tries, el d'allò i de mil maneres. No? Explicar només un moment que... A veure, un moment... Aquí hi havia un forat, aquest perfil magenta que veieu, això en el paper he portat aquest llibre, si després algú el vol fullejar, us el podeu mirar. Això era un tros de paper retallat en la fulla del llibre. Val? Aquesta efectivament era imprès, la part d'A, i el negre és un fil i la resta de l'A penjava, vull dir que estava penjant en allà. Perdó, no tenia que anar enrere. I aquesta era una A, el que veieu això, una petita encartada dintre, o sigui, era una A, una plana, amb una lletra d'A impresa dintre, no? Molt bé. Sí. Molt bé. Aquest d'aquí... bueno, sí, m'he deixat d'explicar-vos una cosa, i és que nosaltres treballàvem, el nostre estudi el teníem a Villarroel, París, i vam canviar de local i vam anar sota la plaça del Nen de l'Aro, per l'atzar, dos carrers al costat del carrer Gènova, que és on vivia el Joan i la Pepa. O sigui que llavors el fet de baixar a casa, de baixar a l'estudi, i amb els seus projectes i les seves històries era molt pràctic, no? I aleshores el Joan, el que us deia, venia, trucava, deia puc venir, vens, venia, i llavors el que li fèiem, val a dir que aquest home no tenia un no per ningú, jo crec, perquè ens arribaven coses, encàrrecs, coses personals. Això va ser una coberta per un especial de l'11 de setembre del 96, vale? Això sí, és una helvètica, cert, però bueno, vale? Llavors ell es posava a darrere, llavors a darrere del Miquel anava treballant, trèiem un imprès, s'aixecava i deia caram, quins autòmates que teniu treballant per vosaltres. I clar, això és una meravella. Coses tal com aquesta, vull dir que... El tio Joaquim Gomis, desaparegut fotògraf, val? Doncs bueno, ell venia amb el dibuix i amb això en un moment. Vale? Clar, jo penso que el Joan, a nivell de tipogràfic, el que no volia era despistar absolutament a ningú, no? Vull dir, una miqueta que la gent es concentrés en el que realment és, no? Realment va ser un plaer molt gran, vull dir que... Quan vam canviar de local nosaltres, que ens en vam anar a dalt al Guinardó, li vam dir, Joan,
fes alguna cosa, ens agradaria que ens fessis alguna cosa, no? I bé, ell automàticament ens va trucar al cap de 2 dies i em diu, jo el tinc això. I llavors ens va donar un paper tal com ho veiem això, no? Llavors nosaltres ho vam passar amb net, a vegades la sensació que tens amb gent així com el Joan, que ho té tan clar, és que tu li estàs passant coses a net. Tu pots aportar el que vulguis, perquè t'escoltarà i potser pot variar, però en definitiva ho tenia tan clar, no? Aquí l'únic que li vam qüestionar, no, li vam preguntar, clar, evidentment els papers del Joan són paper i tot això era llapis, Vam fer una proposta que tot era negre, no? La F de les lletres del nostre estudi, no? I llavors vam dir, Joan, et sembla que podem posar color en algun lloc o en un altre? I vam dir, i tant, vosaltres mateixos, no? Llavors, bueno, vam pactar que així construíem el nom de l'estudi, no? Els crítics deuen estar aquí especulant. Home, és la nostra missió. Tinc postals d'aquestes impreses que deixaré aquí sobre, si després quan marxeu en voleu alguna, estaré encantat de que us l'emporteu, val? I amb això ja acabem, vull dir, amb això ja acabo. Val? Ex libris, també. Clar, aquí tipografia relativa, vale? Perquè aquí el que prima és la grafia que venia amb un retall d'un llibre d'un diari de l'any 3 o que ell tenia, o escolta, vull fer això, vull fer allò, no? Els llibres de l'Orpuig. Vale? Ja acabo, Missions Obreres, premisses de Barcelona. Vale? Colors. En seguida relacionem el vermell amb el Joan també, no? En seguida pensem tots en el vermell. És cert que el vermell era un dels colors que ell treballava molt, però per exemple el tema, no sé si el porto aquí, però el tema de la residència d'investigadors, si no recordo malament, allò era un verd. Que sí? Aquí, residència, sí. No, vermell, bueno, doncs no, aquí va ser verd. Per què? No ho sé. Clar, és que el Joan també era capaç de dir-te, això, Joan, per què? Perquè m'agrada. Collons, doncs està molt bé. Clar, doncs està clar, és així, no? Vull dir que... Sí. Segur. No, segur. Jo crec que és que el Jaume Josa, que era el que li van carregar, era del Jardí Botànic. Sí, potser sí que hi havia alguna relació, potser sí. Bueno, doncs ja no us vull marejar més amb més PDFs. Vull dir, per mi el resum és una mica el que he estat dient, no? Vull dir que per nosaltres va ser un plaer, vam aprendre molt d'ell, però molt vol dir, molt és poc. Vam treballar molt a gust, mai vam tenir cap pega i a nivell de lletres, que ell deia lletres, mai deia tipografia, per ell tenia que ser una lletra senzilla, una lletra fàcil, sense farbalans ni mandangues. No? I bé, ja està. Molt bé. I ara, potser aquell, Sí? no? Molt I bé. ara l'Enric Jardí, ja des del món de la tipografia. Molt bé. En realitat no ens hem conegut avui i el que ells dos portaven ja veureu que encaixa bastant bé amb el que jo ara parlaré, però és casualitat, o sigui que ho han fet molt bé. De fet, ells dos, ell és qui coneix més l'obra d'en Brossa, va conèixer en Brossa però no en sap de tipografia, tu vas conèixer en Brossa i en saps de tipografia, jo no vaig conèixer en Brossa i en sé de tipografia, és a dir que l'anterior estava bastant bé, per tant gràcies i enhorabona. Jo de fet en Brossa no només no el vaig conèixer personalment, sinó que en realitat he de dir que com a poeta el vaig conèixer tard i a més quan el vaig conèixer com el Brossa més literari. Jo el vaig començar a llegir, que no a veure, en els entresurts del poeta que tenia editat Altafulla i el vaig començar a llegir bastant jove i després més tard vaig descobrir el Brossa visual, és curiós perquè era més conegut. I de fet a mi em feia molta gràcia les coses que tenia, aquelles llistes de la compra, tenia unes coses que jo tot i que era molt jove em feia gràcia, no sé si algú ho havia fet abans, és a dir, no tenia la perspectiva si allò tenia valor, si era una bestiesa o era una cosa que t'ensenya, però és a dir, allò que diuen connectes perquè, no sé, per una època de la teva vida que allò t'agrada. Després vaig conèixer el Brossa visual i
he de dir també que no m'interessava molt, perquè ja estàvem en un moment en el què aquella mena de coses que feia el Brossa ja estaven esteses. És a dir, de seguida el que va fer el Brossa ja va començar a fer-ho molta altra gent. I això és que potser una mica el que parlaré. Jo penso que de la mateixa manera que, ara potser dic una bestiesa, però sí, segurament en Pere Jaume o fins i tot el Jaume Plensa no serien qui són si no hi havia abans un Brossa, tu ho sabràs millor, no sé. De la mateixa manera, hi ha una sèrie de dissenyadors gràfics, i aquí hi ha uns quants dissenyadors gràfics que m'entendran bastant bé, tampoc serien el que són o farien l'obra que fan si no hi hagués el Brossa abans. És a dir, que el que fa el Brossa és una cosa que ara ens sembla molt normal. Per tant, si ho descobreixes de forma tardana, dius, sí, et sembla normal. Però no és fins que després te n'adones que és el que ho fa que allò agafa un valor extraordinari. No? Perquè en realitat en Brossa no fa cal·ligrames. És a dir, els cal·ligrames, com els que havia fet en Foix, el que feia el Salvat Papaseit, o el que havien fet molta altra gent abans, o els futuristes, els cal·ligrames en realitat és jugar amb el text i donar al text una expressivitat que la forma l'acompanya. Generalment és la línia del text que agafa unes formes determinades, són uns jocs que segurament ara ens semblen una mica puerils, és a dir, és aquest esforç tipogràfic, ens fa gràcia perquè és un objecte artístic i té un valor, però en realitat avui en dia això, parlant clar, ho fas amb un Word i fa riure, no? Els cal·ligrames. El que passa és que estan fets per uns senyors d'una època que té molt de valor, no? I a més els cal·ligrames en realitat és com donar una expressivitat al text que nosaltres a l'època que som ja estem acostumats a donar. La tipografia agafa expressivitat a partir de quan es comencen a fer les lletres més grosses, a partir de la revolució industrial, quan es comencen a fer els cartells, els diaris, aquest tipus de coses, apareixen els tipus més grossos, es comencen a fer els tipus de fusta, comencen a aparèixer les lletres més grosses de cartelleria, però també comença a aparèixer el que és la lletra de fantasia, és a dir, la lletra ornamentada. En entrar al segle XX, la lletra fa una cosa que no havia fet durant tota la història, tota la seva història, ja parlo de tipografia perquè ja és una lletra mecànica, fa una cosa que no havia fet fins llavors, que és agafar les formes de la moda del moment, és a dir, tenim lletres orgàniques a l'època del modernisme o tenim lletres més geomètriques a l'època de l'Art Déco o tenim lletres que agafen les formes del moment, perquè en realitat el disseny gràfic o el cartellisme, és a dir, el que utilitza la tipografia no deixa de ser una art aplicada, no? Llavors, per tant, està en la línia d'aquestes coses. Llavors, dins d'aquest gran repertori de tipografies, en Brossa, bé sigui per la seva elecció, bé sigui pel bon ofici d'aquests senyors, agafa el que diuen una lletra normal. Però clar, agafa una lletra normal com ell que diu, que és dissenyador gràfic, que el que diríem aquí, no, una helvètica, una lletra normal. No? Per què una helvètica, una lletra normal? En realitat, això també és una mica una cosa postissa. Per què? Perquè en realitat l'helvètica pensaríem que és la lletra per defecte. Però en realitat l'helvètica no està en aquestes màquines, és a dir, l'helvètica no està en els sistemes de Windows. No? I les lletres que hi ha per defecte en els programes amb els que treballem no és l'helvètica, és a dir, l'helvètica l'hem d'anar a buscar. El que passa que a nosaltres ens agrada. I llavors nosaltres, els dissenyadors, tenim aquesta cosa de això una helvètica, com dient, una lletra que no digui res és l'helvètica per nosaltres, però això és postís. És a dir, a nosaltres ens agrada perquè en fons és una lletra de pal, però no ens és igual una helvètica que una Arial. No, evidentment. Perquè sí, és molt normal, però la majoria de senyors els ensenyaríem una helvètica i una Arial i no hi veurien cap diferència. Cert. Perquè nosaltres sabem que és un succedani, l'Arial, no? Llavors, què passa aquí? Que hi ha com aquest fals mite de l'helvètica com una lletra neutra. És a dir, que en realitat el Brossa ja sabia el que volia i tu li endinyes l'helvètica perquè saps que és la que és neutra i perquè ens agrada. No? Llavors, això està molt bé per les dues bandes. Primer, perquè l'helvètica és molt bona opció i segon, perquè el Brossa té molt clar que com que ell fa una mena de joc, que en la seva obra no tindria cap sentit donar-li valor expressiu a la lletra, no? Perquè ja està explicant coses. Per tant, la lletra ha de ser neutra i això està molt bé. Tot i això, jo detecto una altra cosa, que és aquesta neutralitat passa una cosa molt curiosa. Em puc obrir un moment? Aquest. Passa una cosa bastant curiosa. Sí. Passa una cosa bastant curiosa. És a dir, en l'obra del Brossa, a grans trets trobem l'helvètica, o una que s'assembla, és igual. De tant en tant trobem una tipo Bodoni,
que es passa en alguns llocs que són una miqueta més com literaris, és a dir, és com la lletra romana, però no és una lletra romana com la d'Aramon, sinó que és una lletra romana més geomètrica, és a dir, conscient o inconscientment, en brossa i vosaltres això, tal. I encara passa una altra cosa més curiosa, que és que quan apareix un tercer tipus de lletra, que és la futura. Quan apareix aquí? Apareix en les obres arquitectòniques. Apareixen a les lletres del velòdrom, apareix en aquest que has ensenyat, on és això, aquesta barana? Les ballarines. No, les ballarines no. El tercer de les cors al grup Bertelsmann. El Bertelsmann, és a dir, quan la lletra es fa grossa, ja no és ni l'Helvètic ni l'altre. Per què és això? Això passa, conscient o inconscientment, ara fent com psicoanàlisi de la tipografia, perquè l'aproximació arquitectònica a la tipografia, és a dir, quan els arquitectes volen triar una tipografia, trien una lletra geomètrica, perquè la seva aproximació a la tipografia és la mateixa aproximació que ells han fet formalment amb el moviment modern i amb la Bauhaus, per entendre'ns, que és el projecte l'han d'encarar de forma geomètrica perquè sigui modern. No? Què fa la Bauhaus? La Bauhaus elimina tots els ornaments i els edificis i totes les coses ho converteix en formes molt racionals i per tant la geometria és la que expressa aquesta racionalitat. Per tant la mirada de l'arquitecte sobre la lletra és sempre d'una lletra tipus futura, encara que ells no ho saben. No? En realitat ells acaben agafant una lletra que tenen al seu sistema operatiu, que com que treballen en Windows acaben agafant una que es diu Gothic o no sé com, que no deixa de ser també una cosa, perquè en tantes coses els arquitectes i els que heu treballat, els dissenyadors gràfics que heu treballat amb arquitectes ja sabeu que en realitat ells ho poden fer, però ho fan amb vosaltres, si ells poguessin ho farien ells, els arquitectes ho poden fer tot. I per això en molta obra, sobretot aquí a Catalunya, ens trobem aquesta mena de lletra geomètrica, sempre en majúscules, amb molt espai entre les paraules, perquè són així de matossers, perquè no es volen deixar ajudar per un disseny gràfic, perquè naturalment ells ho poden fer. Però aquesta mena de geometria de la futura és molt curiós, estaria molt bé saber en quin moment, quan es decideix, per exemple, fer-ho del velòdrom, es va parar aquesta altra, en canvi no es va parar a una helvètica. No ho sé. Això seria molt curiós. Però igualment, és a dir, sí que hi ha una neutralitat, però inconscientment van apareixent coses que sempre passen a la tipografia, siguis el gros o no siguis el gros. Va ser aquestes coses. Llavors, a mi això us dic, jo descobreixo el brossa una miqueta més gran i llavors reconstruint quins són, no els Plenses o els Pere Jaumes i tots aquests, que no hi entenc, però sí més en el meu camp, sí que en realitat hi ha una persona que evidentment està molt influïda per el brossa i que penso que fa molt bé, que és en Paret. El Paret és un il·lustrador que està fora de Barcelona, arriba a Barcelona i fa una cosa molt divertida, que és començar a fer com estils ficticis. Ell desperta com a autor imitant, però imitant obertament, és a dir, no fent trampes, sinó fent clés, fent mirós, fent tota una sèrie d'estils gràfics que representen coses. Llavors, en Paret entén molt bé. La figura del brossa és una figura molt respectada pels dissenyadors gràfics. Hi ha molta gent que es considera com seguidora o que la seva obra està influïda pel brossa o que té a veure amb el brossa. Per què és així? Perquè en realitat, en lloc de buscar un referent més del nostre entorn, de les arts plàstiques, que seria més lògic, agafar com a referent una persona que ve del món de l'escriptura i del món té un prestigi que nosaltres no tenim. Nosaltres el nostre ofici som una mica, com de totes les disciplines del disseny i l'arquitectura, som una mica com els germans tontos, perquè no tenim un corpus ni tenim uns... Els estudis han començat des de fa no gaire a ser universitaris, hi ha pocs estudis, hi ha poques tesis, el disseny gràfic no té un prestigi intel·lectual, hi ha poca obra que s'escriu sobre disseny gràfic, l'estem fent ara, les escoles, i llavors necessitem un referent que sigui culte. I el referent que sigui culte és en brossa. I llavors el brossa va molt bé perquè el brossa està just a cavall entre l'obra escrita i l'obra visual. I és justament el que fa el brossa, ara us explico una miqueta més. En realitat el Paret, ell queda influït per el brossa, però ell alhora influeix també, o també són influïts per en brossa, això tampoc no ho sabem massa, altres autors que segurament tots us sonaran, doncs el Pep Carrió, o per exemple l'Isidro Ferrer, o altres autors molt més joves, i gent per exemple com l'Álvaro Domínguez o el Javier Jaén, és a dir, aquesta mena de poesia visual és seguida per molts dissenyadors gràfics. Jo penso que això és el que marca un estil.
Jo a vegades que he anat a fer xerrades, que expliques, parles de la feina, sempre hi ha un moment que et fan una pregunta fatídica, que és si existeix un disseny gràfic espanyol o si existeix un disseny gràfic català. Que a mi em posa malalt, això. Espero que contestis tu i així ja m'apunto al carro. Sí, no, és allò, se m'infla la vena, llavors, perquè respon una mica a aquesta cosa de que hem de tenir un disseny propi, no? I curiosament, a més, el fan més del disseny gràfic espanyol que no el català, que després això té a veure amb les identitats, van més perduts, diguéssim, en aquest sentit. Hi ha un disseny gràfic espanyol? No passa res, tampoc no sabem si existeix un disseny gràfic moldau o un disseny gràfic andorrà, no passa res, no el tenim, no passa res. És a dir, jo sempre insisteixo que no. Ara bé, he d'admetre que en realitat sí que jo penso que hi ha dos moments a la nostra història que hi ha, és a dir, a la història del disseny gràfic penso que hi ha dos moments que sí que hi ha dos estils que són propis. Un és, si no porto cap imatge, i espero que alguns de vosaltres m'entengueu el que vull dir, que és aquella mena de disseny que van fer en els 80, gent com el Carlet Serrahima, com la Pilar Villuendas, com l'Enric Satué, sobretot, que era un tipus de disseny de recuperació, per exemple, Altafulla, ara que parlàvem d'Altafulla, el disseny que es feia a l'editorial Altafulla, que és una mica un disseny de recuperació de les tipografies, era una cosa una mica nostàlgica i que fa com un disseny gràfic català, que alhora imita una mica un estil que jo penso que és una cosa genuïna de la cultura catalana, que seria el noucentisme. És a dir, ens agradi o no, el noucentisme segurament és l'aportació més genuïna de la cultura catalana. Podem discutir el que vulguem, de si va ser una fantasia, de si va deixar alguna cosa o no, però parlo de l'estètica del noucentisme, no de la ideologia, però l'estètica del noucentisme, aquesta mena de classicisme, però que ja està en el segle XX, que té com una cosa clàssica i és moderna, que va ser com recuperada gràficament per aquests autors que us he esmentat, sí que marca un moment d'un disseny gràfic, que em sembla que sí que és un disseny que només es dona aquí. Penso que aquell sí que era un disseny que podríem dir que era català, o espanyol, no ho sé. I l'altre estil, que sí que és un estil que jo penso que és espanyol o català, tant se me'n dona, seria aquest. És a dir, aquests autors que us he ensenyat sí que són una mena d'obra que està en el nostre disseny gràfic. Per tant, d'alguna manera, volent o no, aquest tipus de disseny basat en l'objecte, en aquesta cosa que en diuen, podríem dir, il·lustració conceptual o disseny de l'objecte o aquest tipus de coses, sí que és un estil local. I penso que és una de les coses que, diguéssim, que tenim. També és veritat que això genera a vegades també les seves pròpies trampes, no? És a dir, per exemple, són coses que estan molt basades en l'objecte, que generen molta admiració, molt respecte, i gairebé sempre llavors sempre diem que quan sense adonar-nos que una obra que té un objecte té concepte. Tampoc és ben bé veritat, això. El que passa és que ho sembla. És a dir, que també hem creat una cosa una mica postissa. Per exemple, aquest cartell està molt bé, però jo no l'entenc. És a dir, que compte, perquè a vegades és una pròpia trampa la que nosaltres creiem, que pel fet de tenir un objecte és una cosa que va de bo. Clar, el tema acompanya, no el criticarem, etc, però és una mica trampós, a vegades, és a dir, que aquestes coses. També és veritat que el que li podríem, és a dir, que ens agradaria portar aquí l'Isidro Ferrer, que s'assegués i que fins que no ens expliques per què ho has fet no t'aixeques, no podríem fer això, però això no ho faríem mai amb un poeta o amb un artista plàstic. És a dir, que la trampa és que en el dissenyador gràfic li demanem una transparència i una assertivitat que a l'artista plàstic no li demanem. Per tant, jo penso que és la trampa en la que nosaltres mateixos hem caigut. Doncs ja està. Molt bé. Bé, en primer lloc, doncs, moltíssimes gràcies als tres perquè s'han cenyit totalment en el temps i perquè realment no s'han trepitjat, sinó que s'han anat encavalcant un amb l'altre i ens han donat una panoràmica molt interessant. Jo voldria comentar una cosa sobre el llibre Els Arlequins en relació al que ens deia abans el Joan Minguet, respecte que necessitàvem a vegades, evidentment, un altre codi que no fos el literari.
També ha esmentat, doncs, evidentment, el codi teatral. I és que aquest llibre, Arlequins, i a més, tal com ens l'ha passat, doncs és evident que al darrere hi ha l'Arlequí, que al darrere està datat amb una data que és la de Carnaval de 1968, i que les lletres aleshores es converteixen en arlequins i actuen a mesura que el lector o espectador, el que passa a la pàgina, doncs va girant. Que a més aquest moviment encara s'ha vist més en ser, diguem-ne, directament des del PDF, perquè en el paper, doncs és clar que podem apreciar el fil i els forats, però en canvi no podem apreciar tan bé, doncs, però clar que podem fer així, no? Com aquells llibres que de fet són com una pel·lícula, perquè doncs, els passes ràpidament, i és clar que hi intervenen altres codis, això és clar, i que moltes vegades les lletres deixen de ser lletres, sinó que són moltes vegades personatges. Bé, s'han dit moltíssimes coses interessants, també doncs, en tot cas haurem de mirar en els arxius o preguntar als arquitectes que van fer la A del velòdrom doncs, el per què doncs, van triar doncs, aquesta tipografia i no una altra. Per tant, ens han ajudat a descobrir molt més en Brossa. Ara jo demanaria, doncs, si ells volen contestar-se o preguntar-se o comentar-se algunes coses, doncs que ho facin, i si no, doncs que el públic, si té preguntes per un dels ponents en concret o per tots tres, doncs que les faci. Primer voleu vosaltres dir alguna cosa entre vosaltres? Jo sí. No, més que res, no solament perquè així. Jo no sé què és el noucentisme visual, no ho sé, i el Brossa tampoc ho sabia. Encara diria més, el Brossa era antinoucentista. Llavors, clar, això ara no ho dic des del punt de vista de tipografia, clar, jo quan tu estaves parlant pensava en les revistes del noucentisme, d'això que no sé què és, però que dic noucentisme per entendre'ns, igual sí que tenen una tipografia i aquesta seria la clau per entendre un país. Perquè quan Eugeni d'Ors diu aquest pintor és noucentista, s'està equivocant sempre es va equivocar. Llavors és curiós perquè això explica molt bé el noucentisme, no sé si en tipografia, però sí en el camp ideològic i visual, explica molt bé que som un país esquizofrènic. Som uns fantasmes que sempre estem parlant de noucentisme, però en realitat ningú és capaç de definir què és el noucentisme. No, a veure, deixa'm aclarir una cosa, justament jo no relacionava amb el noucentisme, no, deia que els dos moments que podríem dir que hi ha un disseny gràfic que es pot identificar com a català o espanyol són aquests dos, que no estan relacionats entre si. És a dir, jo em fan aquesta pregunta, m'enfado, però la responc i dic no, sí, hi ha dos moments que sí. Un és aquest estil que en realitat és un revival d'aquesta cosa noucentista, que és això que fa l'Enric Satoué, són els primers quadres crema, és un tipus de disseny, que per això em sap greu no haver portat una imatge, però que potser algun sap una mica del que estic parlant, és un tipus de disseny que es va fer als 80, que era un disseny retro en realitat, un disseny retro imitant això del noucentisme. Imitant la fantasia. Imitant la fantasia, clar, perquè el noucentisme és una cosa inconcreta, que s'etiqueta posterior, que l'etiqueta d'Eugeni d'Ors, però després es torna a reetiquetar per altres autors, entre altres el meu pare, és a dir, que persones que, diguéssim, marquen... És com tots els moviments, aquestes coses són imprecisos, incerts, hi ha qui hi posa més coses i hi ha qui hi posa menys coses, és una cosa que no té gaire sentit. És a dir, no hi ha un gran manifest en aquest sentit, que sigui clarament el que passa. I l'altre estil que considero són, diguéssim, els fills de Brossa, no? Per dir-ho així, que ara acabo d'inventar-m'ho, però vull dir que serien aquests que jo penso que estan influïts per Brossa, perquè Brossa, al fer el treballar per exemple amb la lletra, jo penso que el que és interessant és que podia haver fet tonteries amb la lletra, podia haver fet pleonasmes, és a dir, podia haver agafat la lletra i convertir-la en una coseta que fa coses i tal, i no, fa una cosa que deixa la lletra just al mig com un tipus de signe que no és ni una imatge ni una lletra. I aquesta és aquesta cosa inquietant que té, ambigua, que és el que el fa interessant.
no? I llavors això que tothom diu, bueno, i l'A què és? Doncs això, l'A és això, l'A és la sinècdoque de l'alfabet, és la lletra, és l'escriptura, no és res, no cal patir. I això sí que penso que ho aconsegueix, és a dir, sí que ha quedat l'A, és a dir, que l'A, en aquesta mena de fills de brossa, l'A l'utilitzen com a lletra, que és la lletra en general, com a genèric de la lletra. Bé, ara sí, Manel. El que m'ha agradat molt són algunes de les coses que has ensenyat, que no les havia vist mai. Quantes coses vau fer amb Brossa? No gaires més de les que he ensenyat aquí, no masses més. Classificat, ho teniu... No, és que no ho tenim arxivat nosaltres com a tal i no. I la majoria d'elles no sabíem ni a on teníem que anar. Vull dir que són coses que venia ell, que nosaltres fèiem i equipàvem. Fins i tot en alguna ocasió li vam fins i tot filmar fotòlits, imagina't si parlem de temps, no? De tenia que fer una publicació i no sabíem gaire bé, tenia que anar a França, no sé on tenia que anar, i bé, vam filmar les 4 economies, vam fer proves de color i ho vam enviar cap allà, vull dir que era un llibre, moltes vegades no sabíem, suposo que eren compromisos seus o ja està, no? Vull dir que no tenim gran cosa més de lo que hi ha aquí. Quin tipus de lletra és aquest? Això és S'assembla bastant a la Bodoni. Sí, això és una Bodoni, o una... A veure, tidó, dissenyadores, va, què? Manolo. Una? Palatino? López, posa les ulleres. No. És una Bodoni o una tidó? No, una Bodoni. No, volia fer una pregunta. Veig que he tocat nafra aquí. No, una romana, vale. Sí, una romana, exacte. Sí. D'acord. Més preguntes? A mi m'ha cridat l'atenció quan l'Enric Jardí presentava un cartell que no recordo ara de qui era, l'últim que has presentat, que has dit no entenc què vol dir. No la guerra amb el raspall. Sí. Ara no recordo l'autor. I dius, en els dissenyadors els demanem transparència significativa. Has dit transparència, vol dir significativa. Sí. Cosa que als artistes no els la demanem. I clar, això és un debat que en la galeria tenim a vegades i que a mi em neguiteja. És a dir, que segons l'etiqueta que hi posem a l'obra, admetem o no que tingui un sentit unívoc. I que per tant, entenc, i això ho hem escrit, que el producte és molt hàbil, perquè aquest producte que dius, jo com a dissenyador no el considero prou bo perquè no és transparent significativament... Bueno, jo no l'entenc. Vale. No l'entenc. I entens que s'ha d'entendre. Sí. Però si posem l'etiqueta, és un cartell, no? poema visual, ja funciona. Sí. Això és el que és un lament, Això. Sí, per mi també, però ho poso aquí damunt. Sí, és un lament perquè com a professional estàs constantment rebent pressions i consells i coses d'això aquí, això avall, això a la dreta, això a l'esquerra, això més gran, més petit. Dius, bueno, noi, això no sé què, però si em posés una altra etiqueta no m'ho demanaries, no? També és veritat que això és un símptoma, aquest cartell, també és un símptoma, perquè és un cartell contra la guerra. Què vol dir això? És un cartell que en realitat no és un cartell, perquè un cartell és una cosa que està al carrer. En canvi, un cartell contra la guerra forma part d'una exposició que muntem els dissenyadors gràfics quan hi ha una guerra i ens indignem i llavors ataquem el poder i fem una exposició de cartells perquè se n'enterin, perquè així ens faran cas i s'acabarà la guerra. No? És a dir, que en el fons és una mica... El cartell, per una banda, el cartell està mort i per l'altra banda els dissenyadors també ens consolem amb aquestes coses. És a dir, que en el fons no té una funció comunicativa clara. Per tant, podem permetre'ns aquestes coses. Segurament en aquell àmbit on va sortir aquest cartell, que devia ser en una exposició no sé on, doncs mira, no passa res. Com que no havia de vendre res ni havia d'acabar amb la guerra, doncs tant és, no?
Era un cartell Era un cartell. artístic. Era un cartell artístic, bueno, clar. Jo, de totes maneres, deixeu-me dir que això, diguem, aquesta denúncia, jo d'aquesta, diguem, crec que els culpables en bona part som la universitat. I això ho dic jo, no ho dic els departaments d'Història de l'Art, que encara estarien d'acord amb el que estàs dient. Jo crec que aquí el que passa és que hi ha alguns que, no jo, sinó una corrent que ja ve, com sempre, dels Estats Units, que ens fa veure que la pregunta que li fem a l'artista també li podem fer al dissenyador, intermitentment, perquè aquí el que es jutja és l'obra. Llavors és cert que el disseny parteix d'unes altres coses, ha de donar respostes, no? És a dir, ha de donar solucions, mentre que l'artista no té per què donar solucions. Amb això vull dir que el gran problema és l'artista. La paraula art ens ha complicat sempre la vida i a mi sempre m'agrada parlar, i amb els meus alumnes i tal, parlar de visualitat més que d'art. Perquè amb la visualitat incorporem tot, sempre sabent que és veritat que l'origen és diferent, és diferent brossa, que és d'un cartellista que fa un objecte que no serveix, que en principi no té cap utilitat, a menys que sigui per acabar la guerra, d'un que sí que està fent un anunci per l'avantguàrdia, demanant que comprem... Sí, però jo això ho entenc molt bé, però ara perdona que parli de mi, és a dir, jo em trobo, jo vaig fer un any el cartell de la Mercè, i altres anys l'havien fet, l'any anterior l'havia fet el Pere Jaume, l'havia fet no sé què. Quan jo vaig fer la meva proposta els hi va agradar molt, però, escolta això d'aquí no sé què, i això d'aquí no sé què, i això no sé què. I escolta, l'any passat en Pere Jaume es va fer una cosa que em sembla que cap de vosaltres la va entendre, És que m'hi jugaria tots els quartos que no la va entendre, I per què l'havíem d'entendre? I per què m'hi havia de tragar? I tu per què no ets prou arrogant per dir ho he fet així perquè he volgut? No és el que vaig fer, clar, però el que no és el que va passar, sinó en realitat aquesta situació de, com que tu ets grafista, doncs ara ens esplaiarem aquí i anem aquí a saquejar la teva obra. El Pere Jaume era incomprensible, que era fantàstic, era molt bonica, clar. Jo penso que té més a veure amb el rol, o té a veure també amb la funció, el rol del dissenyador o el rol de l'artista, o també té a veure amb... Sí. Sí. Tot el tema del disseny passa per un tipus de reflexions que són molt diferents de les de l'art, no? A veure, en el disseny gràfic se l'ha de demanar que s'entengui, que es llegeixi, que comuniqui, i això no tinc cap dubte i tinc molt clar que és això, jo no vull això. El que passa que sí és veritat que en aquest cas, l'exemple que jo he posat és una confluència d'un tipus d'encàrrec en el que hi poden concórrer dissenyadors i artistes sense cap problema, i de fet la distinció entre dissenyador i artista tampoc no està tan clar i tant se me'n dona, és a dir, hi ha coses del paret que podem dir que és artista, tant és, no importa, aquestes etiquetes no són importants, és més l'actitud del que encarrega o el que demana, no? Anem a veure una exposició al MACBA, no entenem res i ja està, no passa res, ni tan sols ens preocupem d'intentar saber per què no ho entenem allò, però com que és art, es fan al MACBA, no? I ja està, no? En canvi, i això potser hauria de ser diferent, no? És més, parlo més del lector que no pas de l'autor, i del rol que assumeix. Home, que està clar que nosaltres som un col·lectiu que molta gent s'hi atreveix molt fàcilment, no? Que a mi ja m'atreveixis a fer un respecte. S'hi atreveix amb el sentit del que deies, no? Pots baixar, pots pujar, pots ser vermell, pots ser verd... Sisplau. Sí, això sí, al final t'ho diuen al final de tot, no? Sisplau. Però sí que és cert que molta gent s'hi atreveix amb això, no? Que m'estaria bé si es fa amb respecte i amb una sèrie de criteris, no? Vull dir que... no? Hi havia una paraula allà i després vostè. Sí, mira, és un dels que podríem haver esmentat com a... Probablement el Xema Amador no faria el que fa, probablement. No ho sé, jo no el conec personalment, però segur que si estigués aquí li preguntaríem, segur que ens diria que el Brossa l'ha influït, segur. Segur. Sí. Jo penso que està en la línia d'aquestes persones. No, ell ho accepta. Segur, que no m'estranya que sigui així, segur, sí. Està en aquesta línia. No, de fet, el mateix Brossa ho va reconèixer, perquè quan el Brossa va veure les fotografies del Xema Amador, doncs va voler-lo anar a conèixer a Madrid, i aleshores quan el va conèixer li va dir quina llàstima no haver conegut un germà meu fins que he sigut molt gran, no?
un germà petit, i bé, arran d'això doncs, vam fer un llibre plegat, Fotopoemario, que està doncs, en edició doncs, de butxaca, per dir-ho així, i també un gran llibre d'artista, que el Brossa, de fet, no va veure fet perquè va morir abans, però és evident que hi havia una sintonia sense conèixer-se molt evident. De fet, aquesta escola del Pep Carrió, del Paret, del Isidro Ferrer, en realitat també veuen d'una altra influència, que no sé, és del tot reconeguda, que és la influència del Daniel Gil, que és l'autor de les cobertes d'Aliança Editorial. Perquè és molt l'objecte que té una escala determinada, és a dir, són fotomuntatges o bodegons, és igual, però que tenen una escala petita, que correspon també a una manera de fer molt diferent, perquè també el Daniel Gil era una persona que se n'anava al Rastro de Madrid, comprava un ull de vidre i no sé què, llavors s'ho posava allà, era un altre temps, una altra època, una altra editorial, era una altra cosa que ara no es pot donar, que és diferent, i que és aquesta mena de fotografiar objectes que porta molt també, jo penso que és l'altra influència que tindria aquesta escola. Aquí. Preguntar quina opinió en teniu del logo de l'Espai Brossa, precisament, que no sé si és del Pere Jaume. També, si li preguntes què vol dir el núvol... Jo no sé com és el logo. És un nuvolet, el Seca, Espai Brossa. Pere Jaume és artista. Sí, és d'en Pere Jaume. És d'en Pere Jaume. Si fos un dissenyador, li hauria d'explicar. I si sabeu si a en Brossa li agradava en Plensa, per exemple. Quina opinió en teniu en Brossa? Bueno, això del Plensa m'ho he tret jo ara, ho he dit perquè ara he vist aquest paraigua, tot això, que mira, això és com... Amb això el Brossa s'equivocava. No, vull dir que sí. Hi havia un coneixement. Sí. No, una broma que no és broma. Una ironia. Jo li volia preguntar a l'Enric si existeix el disseny català. Més preguntes? No, aquí encara una. No, això l'hauríem de saber. A veure, sí que es van conèixer, és a dir, de fet, la primera exposició de poesia visual catalana, que no portava aquest títol, que es deia Poesia Concreta, perquè tot això en l'àmbit de la poesia ve del concretisme i dels concrets brasilers i després alemanys, etc. Doncs l'any 1971 es va organitzar una exposició en la qual van participar doncs, el Brossa, el Viladot i l'Iglesias del Marquet. Aleshores, en aquesta exposició hi havia 4 cosetes de cadascun, no gaires, però de fet del Brossa ja hi havia l'Elegí al Che, justament, més altres poemes, alguns dels quals de fet eren pròpiament el manuscrit i mai s'ha convertit doncs, en un poema visual tal com el coneixem amb intervenció d'aquests senyors, sinó que era doncs, en el seu estat embrionari. Van coincidir allà, hi ha unes fotos molt boniques de tots tres d'aquell any, de l'any 71. Després, doncs, la veritat, no hi va haver-hi gran relació. Què opinaven? Jo no ho sé, no hi havia parlat sobre què opinava el Brossa del Viladot. El Viladot, per part del Viladot, sí que ell reconeixia que en aquell moment formava part no eren un grup. La veritat és que, a diferència de tots els grups castellans que en aquella època comencen a fer poesia d'aquest tipus lletrista, per dir-ho així a grosso modo,
eren una cosa molt combativa i ara un se n'anava d'un grup i l'altre en fundava un altre. Aquí els catalans es van unir, es van fer aquesta exposició, després cal dir que també per les insistències dels castellans, Millan i companyia, doncs van agrupar-los també en altres exposicions d'aquells moments dels anys 70. Però el Brossa mai va voler formar part de cap grup. No és que fossin cap grup tampoc, però sí que en aquells moments i els anys anteriors Viladot i Iglesias del Marquet d'alguna manera volen importar doncs, el concretisme aquí i diuen que fan poesia concreta. El Brossa no. I el Brossa després d'això, ell sempre la seva. Més preguntes? Doncs moltes gràcies a tots, els ponents i els